i com a final, final de recital. Enlluernat pels focus, miro l'obscuritat on sou vosaltres. Els focus són aquesta il·lusió de l'ombra on escolteu la claredat de la meva ceguesa. Tots portem un auditori fosc dins de nosaltres, escoltant en silenci aquesta història de la seducció sense esperança. Estimar és ser distant, l'amor és ser estranger, però vosaltres sou l'hospitalitat d'aquest silenci que m'ha escoltat sabent que dintre vostre he deixat d'existir, que no hauré estat més que l'ombra estimada d'algú altre.